Quan es produeix un conflicte entre un consumidor i una empresa, l'Agència Catalana del Consum posa a disposició dels ciutadans les anomenades juntes arbitrals de consum. Les juntes són òrgans administratius que actuen com a mediador entre les parts per facilitar la solució de possibles divergències. És un procés gratuït, on les dues parts han d'accedir voluntàriament a reunir-se, a més de comprometre's a acatar la solució que dicti la Junta. El sistema d'arbitratge és un sistema extrajudicial per resoldre conflictes de consum. És a dir, és una via alternativa a haver d'anar a la justícia, a haver d'anar al jutjat, per resoldre aquestes reclamacions que a vegades per la seva quantia a tots ens fa bastant de respecte haver d'anar a un jutjat. Les empreses i comerços poden adherir-se voluntàriament al sistema arbitral de consum i llavors han de mostrar aquest distintiu en els seus establiments. D'aquesta manera, als consumidors se'ls dona més confiança, ja que s'asseguren que en cas de reclamació es resoldrà d'una manera ràpida i segura.